Avui en dia sembla que si un pillo sigui una virtut. Els nens de petit ja se li diu «Que pillo que ets?» i sembla doncs que és aquest el camí. I quan siguin grans, doncs, bueno, encara més, no? I a més, el problema avui en dia no és ser un pispa, és si te pillen. O sigui, si ets un pispa i no te pillen, doblement gest. I llavors doncs anem com anem. Tothom vol vendre la seva moto, encara que no funcioni. I si no funciona, més mèrit tens, perquè has venut una moto i a més no funcionava, imagina't. Ets més collonut encara. I així anem, això és el mercat. El mercat són números. L'únic que compta és el que es guanya. Tant li fot, a qui es perjudica, del dinero, és l'únic que compta. I a més, si hi ha calés, tant és si els has robat o d'on els has tret. El cas és que tinguis calés, i tothom parla de les calés. I així anem. I a tot això, doncs, el que ens sorprèn, de cop diem, que malament que va la societat, què passa a Palestina, què passa aquí, què passa allà, es venen armes, es venen... Bueno, però és que el sistema és aquest, el sistema és de pillos, de trepes, de lladres, d'oportunistes i de veure qui pot més. I el peix gros empitja el petit. I això és el que tenim. I ara ho cantaré.
pillar sectaris i tripes seguint el ramat, els pispes que van a pispar, lladres i criminals aficionats, negoci és l'únic que hi ha. Si no és negoci no tens dret a existir, darrere els diners